Em presento. Em dic Pirula i jo, fins fa poc, era una gossa normal. Ja fa un temps que la meva germana gran, l'Èlia, va començar a fer unes torres rares que pujaven molt amunt i sempre s'havia de disfressar. Però a mi no m'agradava gaire, perquè no em deixava que m'apropés a ella quan tenia actuació. Tot i això, veient que aquests dies tindria molt temps lliure, vaig tenir una gran idea. Li vaig demanar a l'Èlia que me n'ensenyés. Volia ser castellera. Van ser uns dies d'entrenament dur. Memorització de cada passa. Punxar faixa. Aprendre a sortir de la piscina. Molt d'esforç i molta constància. De mica en mica s'omple la pica i de sobte el gran dia havia arribat. El gran dia on m'estrenava a plaça i coronava el meu primer pilar amb l'aleta més xula que veureu mai. I així em vaig guanyar el sobrenom amb el que tothom em coneix avui en dia. Piuleta, la primera gossa enxaneta.